Ni el vent ni el fred van poder aturar la inspiració del jove jugador Pol Compte, que va signar un hat-trick que va donar la victòria al seu equip al Figueres per 3-1 davant del Cerdanyola, que el proper cap de setmana, el dissabte, es desplaçarà a Avià per jugar el partit aplaçat. 204 lluitadors d'arreu de Catalunya van participar a la segona Copa de Taekwondo de Palau-saverdera, organitzada pel Taekwondo Joans, en una matinal esportiva molt exitosa pel gran nombre d'inscrits. Després de l'abandonament d'Héctor Ruiz en la primera prova de la Copa del Món de Marató Aquàtica, a Brasil, per una lesió al colze, el nedador altempordanès s'està centrant aquestes setmanes per recuperar-se i presentar-se al mes de setembre a la Copa d'Europa. Quan em vaig enterar que el Quico ja s'havia classificat i que ja no hi havia cap altra opció, que ja no hi havia opció a la repesca, doncs ja vaig automàticament pensar en els Jocs Olímpics de Rio. I vaig dir-me que aquelles havien de ser les meves i que a preparar-ho.